És una foto que vaig fer el 2019 per la Kaylee Forsyth, que és música i actriu. I realment té aquesta força, la Kaylee. I si l'escoltes, que ho recomano molt, és profund, és fosc, però sense ser pessimista. És molt atmosfèric i molt potent. We don't listen to puppets, the shadows of passers-by.